Això serà un problema perquè no estem acostumats. Nosaltres som de Sabadell i a Sabadell no es fa el porta a porta i no estem acostumats a reciclar tan estrictament. És el primer que va pensar quan va arribar fa uns dies al càmping de Berga, on estiuegen sempre. Els contenidors d'escombraries han desaparegut i ara els campistes han de separar cada fracció de les deixalles i dipositar les bosses al contenidor particular fins que els ho recullin. Ha sigut molt fàcil. Ens hem donat compte que generem molt de plàstic i que resta no generem gens. El càmping Berga té 600 parcel·les i en temporada alta hi viuen més de 2.000 usuaris. Per tant, el nombre d'habitants s'ha acabat convertint en la quarta població de la comarca. El Berguedà es fa des del 2018 al porta a porta a part de la comarca i el càmping ha optat per fer el mateix. Ho anomena parcel·la a parcel·la. Hi ha hagut moltes reticències. La gent continuava prenent el rebuig amb molt volum. Vist com ha funcionat, que ha anat molt bé, doncs aquestes coses han marxat. Com que el càmping no reciclava prou bé, el servei, en aquest cas del Consell Comarcal, no li recollia. Això suposava un greuge per l'empresari perquè havia d'assumir un cost extra, un recàrrec. El càmping, què ens passa? La gent entra i surt i quan la gent marxa de la parcel·la ha de tenir la parcel·la neta. Llavors, el dia de recollida recullen cada dia totes les fraccions. Cada dia en temporada alta i cada 2 en baixa. Han repartit 600 contenidors, un per cada parcel·la. Un servei privat el recull i el Consell Comarcal agafa tot el volum per enviar-lo a les plantes de reciclatge. I trobo còmode i molt net, la veritat, perquè el càmping està més net. En el País Vasco sí que le llevamos haciendo aproximadamente unos 10-12 años. Aquí reciclábamos prácticamente cero y hoy en día pues bueno, es la única manera de poder tener unos altos índices de reciclaje. Ara també es començarà a implantar el porta a porta a les cases rurals, en una de les comarques que en té més. Núria Bacardit, TV3, Berga.